quines conseqüències jurídiques pot haver? Diferents planos. Hi ha una que pot ser que el nou ERO d'extinció, en aquest cas, de l'empresa, siga recorregut als tribunals, un dels sindicats el va recórrer, i encara que la Generalitat, per tractar d'evitar-se aquest problema, ha fet una negociació on ha donat una indemnització molt generosa, perquè si la tesi de la Generalitat és que és un cas que permet 20 dies d'indemnització, acaba donant una indemnització que equival pràcticament a 40, és a dir, pràcticament a doblat, de manera que si la tesi de la Generalitat és que són 20 dies, és curiós que després oferisquen tant. Els sindicats el que pensen és que no, que anem d'anar a 45 dies, o el sindicat que ha recorregut. Vaja, normalment quan només un sindicat està lluitant contra un acord d'aquest tipus és molt poc habitual que els tribunals li donen la raó, perquè si una majoria dels treballadors i els seus representants han acceptat, tan malament no estarà. Però no ho sabem, sempre pot passar. Això és un primer conflicte. Després, el segon problema jurídic que pot plantejar-se és si la decisió de tancar, la decisió de tancar és legítima i no passa res, però la decisió de tancar, com s'ha tancat, per exemple, tancar però deixar els treballadors cobrant i deixar d'aprofitar continguts que ja tenies comprats, no? És a dir, tu tanques la tele i en compte d'estalviar diners estàs gastant-ne més, perquè gastes els mateixos però deixes d'ingressar. Aleshores, se podria haver continuat l'emissió durant aquests 5 mesos amb els treballadors que estan cobrant igual i amb els continguts que ja estaven comprats. Si no s'ha fet, ahir estem parlant potser d'una pèrdua de diners per a tots els valencians. Què es fa? I per què es fa? Hi ha alguna raó que diga, no, és que això s'ha fet per aconseguir tal cosa. No, l'única cosa era per tal d'aconseguir que la televisió deixara d'emetre perquè s'havia convertit en més o menys crítica amb el govern. Tancar un mitjà de comunicació acceleradament per estalviar-te crítiques no és una cosa públicament presentable, de manera que es podria entendre que ahir, com això ha costat diners, aquesta decisió de fer-la d'aquesta manera, aquests diners que s'han costat s'han dedicat a aconseguir quina finalitat? Callar la boca a aquesta televisió. Això no és una finalitat presentable i això podria generar algun problema. Hi ha algun partit polític que ha dit que considera que és una malversació de fons públics. Ja, si fan una denúncia, una querella, pot ser un tribunal podria analitzar aquest tema i és una segona repercussió jurídica. I la que em resulta a mi més interessant, i és a la que em dedique jo més, és a dir, una vegada s'ha fet el tancament i s'ha fet com s'ha fet, això quines conseqüències genera o quines obligacions comporta de futur. És a dir, una vegada es tanca, això permet liquidar tots els actius de Televisió Valenciana, fins i tot es podria liquidar l'edifici, però evidentment tots els mitjans tècnics, etc. L'edifici és més complicat perquè ja sabeu que l'Ajuntament de Burjassot va cedir els terrenys per a que es fera un edifici per a una televisió pública, fins i tot l'edifici està catalogat, encara que es podria descatalogar per la Generalitat, però el problema dels terrenys, com són a l'Ajuntament de Burjassot, és més complicat perquè són diferent partit. Però, ja dic, imaginem que venen tots, els mitjans, que ho venen bé, que no fan una malversació, que no malbaraten, perquè ahir aleshores podria haver responsabilitats jurídiques. La qüestió és, això què suposa si algun dia es volguera tornar a fer una tele? Ja siga una tele pública clàssica, ja siga un sistema de tele amb altres mitjans, donant una subvenció a una empresa privada i tal. I ahir apareixen problemes jurídics. Apareix un problema jurídic de dret laboral, que és el de la successió d'empreses, que és que quan una administració pública o un empresari, encara que no sigui administració pública, tanca una empresa, si després a continuació reobrir una altra per a fer el mateix, en principi se considera que això és una mena de frau per fer l'ero d'extinció i quedar-se sense els treballadors, i aquests treballadors haurien de ser readmesos. Ahir hi ha una qüestió que depèn de quant de temps i de si exactament és per a fer el mateix, etc. Però és un possible problema que pot haver. Un segon problema és que ara per ara la llei valenciana l'han canviat i la llei valenciana diu que no hi ha sistema públic de televisió. Com no hi ha sistema públic de televisió, és dubtós que, per exemple, se puguen donar sistemes de subvenció a empreses privades per a que ho facin. Per això s'hauria d'aprovar una llei que diguera el servei públic de televisió se farà d'aquesta manera. Però si es fera així, el problema dels treballadors podria tornar-se a produir. És a dir, això s'assembla a quan una empresa privada o una administració pública, per exemple, té amb una empresa privada contractat el servei de neteja i canvia a l'empresa, que els treballadors tenen dret a continuar en la nova empresa. Hi ha una subrogació en les obligacions perquè es considera que és per a fer el mateix servei. De manera que si... I això és un problema jurídic molt interessant. Com no s'ha donat mai el cas de tancar una televisió pública i que uns mesos després aparega ve una altra televisió pública, ve una televisió privada amb una forta subvenció pública per a fer servei públic, no sabem què podria passar, però el problema jurídic es podria plantejar. I això també genera el que, cara al futur, si un govern nou volguera posar en marxa una tele,
potser hi hauria una sèrie de coses que li serien imputables. Normalment, jo crec que no, perquè, per dues raons. Una, haurà passat molt de temps, un temps suficient, vorà 2 anys, entre un tancament i la nova posada en marxa de la nova tele, 2 anys ja és un temps suficient com per entendre que no es va fer el tancament en frau, però no era amb voluntat de llevar-te de damunt els treballadors de manera fraudulenta, era perquè de veritat se volia tancar, i és manifest que se volia tancar. I la segona raó és que, home, si hi ha un canvi de govern, hi ha un canvi de línia política, etc., és molt complicat entendre que hi ha una successió en la voluntat de l'empresari de fer aquesta història, no? Però, vaja, la discussió pot estar ahí. Sí, això se m'ha oblidat. No, el Partit Socialista ha presentat 2 recursos d'inconstitucionalitat, un contra el decret llei que va alterar la llei de Radio Televisió Valenciana sobre el nomenament dels consellers, bàsicament parlant de que la llei és una forma d'urgència que permet legislar al govern i no al Parlament, però ha d'haver unes condicions d'urgència i no afectar tota una sèrie de drets fonamentals, i el Partit Socialista considera que no hi havia aquesta urgència, d'una banda, i d'altra banda que s'afecten els fonamentals. Ja veurem què diu el Tribunal Constitucional, però pot ser l'accepta. El problema és que l'acceptaria d'ací molts anys i aquest decret llei després ha sigut convalidat com a llei. Però bé, és una possible qüestió interessant. I el segon recurs és a la pròpia llei de tancament, que és la llei que diu abans hi havia un servei públic, ara ja no n'hi haurà. I ahir hi ha un tema interessant, i és dir, la Constitució espanyola no estableix que sigui obligatori que hi hagi un servei públic televisiu, però sí que diu a l'article 23 de la Constitució que els ciutadans han d'estar informats, que tenen un cert dret a conèixer la realitat més pròxima, a un respecte dels mitjans públics respecte a la seva llengua. Aleshores es pot plantejar, si bé l'article 23 de la Constitució no obliga a crear mitjans públics, es pot plantejar si el fet que ja existisquen i hagin generat una dinàmica comunicativa determinada permet entendre que la Constitució obliga que es mantinguen, almenys mentre no hi hagi alternatives per a oferir aquest mateix servei. Aquesta és una primera qüestió. Una segona qüestió és si una llei singular, en aquest cas, es pot acceptar. Ja Junts pel Sí, el Tribunal Constitucional, que darrerament ha sigut molt crítica amb les lleis singulars, sobretot en lleis singulars que venen com a conseqüència d'una sentència, com és en aquest cas el cas, Ero ha declarat nul, aleshores llei singular per a tancar Canal 9. I una tercera qüestió que a mi me resulta jurídicament també molt interessant és que Espanya té subscrita, i és dret intern espanyol, és dret com si fos una llei espanyola, però més important que una llei, té, diguem-ne, un nivell quasi constitucional, un tractat internacional europeu de protecció de llengües minoritàries. I aquest tractat diu que quan hi ha una llengua minoritària hi ha una sèrie d'obligacions per a protegir-la respecte del seu ús als mitjans de comunicació. I diu que és obligació de les administracions públiques establir sistemes d'incentius per a l'ús als mitjans de comunicació. I un dels sistemes que diu aquest tractat que s'han o es poden posar en marxa és tindre una televisió pública. És una de les possibilitats, no la única. Però el tractat el que diu, aleshores el tractat no te diu has de tindre una televisió pública, però sí te diu has de tindre mitjans de promoció, i te fa un llistat. I un d'ells és tindre una televisió pública. No tens l'obligació de tindre una televisió pública si estàs complint amb algun dels altres punts que són la promoció. Però el cas valencià és molt interessant perquè així no en complim